llibre que té un pes històric molt important. I dins d'aquest pes històric té molta importància la part de la fundació del poble. A mi m'ha tocat fer l'acte fundacional del poble a través de la Carta Poble. Aquesta Carta Poble de 1611 està escrita per una dona i per tant això també motivava, perquè clar, en aquest poble n'hi ha moltes dones. I s'ha fet de poder redactar i transcriure tots els aspectes més importants de l'origen del nostre poble en 1611, per a mi ha sigut una part molt important. La Carta Poble va ser redactada per doña Ana Ferrer i moltes persones, quan vas pel carrer, m'han preguntat, i els meus companys també, què era això d'una Carta Poble? Doncs bueno, una Carta Poble és un document notarial, un contracte, entre dos parts. Una persona que és propietari del territori i altres que necessiten viure i treballar en algun lloc. D'aquest resultat, d'aquests dos interessos, naix un contracte, una carta de poblament, on una senyora, doña Ana Ferrer, cedia cases i territoris per a que treballaren i visqueren unes persones que abans no estaven ací, estaven en altres llocs dels voltants. I aquest fet fa que ens preguntem per què és necessari, en 1611, fer una carta de poblament nova. Vol dir que la granja abans no existia? Doncs no, la granja sí que existia. Però, com en altres pobles de la Contornà i sobretot de l'antic regne de València i la Corona d'Aragó, en aquest període, en 1609, foren foragitats del nostre territori els antics pobladors moriscos. I aquest fet de l'expulsió dels moriscos en 1609 fa que els senyorius es queden despoblats i necessiten de treballadors. Calia atraure-los d'alguna manera i la necessitat d'atraure-los es feia a través de donar-los cases i terres. No es donava de baix, es donava pagant unes rendes i obligant-los a través d'aquesta carta de poblament a una sèrie d'ordens i normatives que s'havien de complir de forma obligatòria, perquè si no es complien, la senyora podia tornar-se'n enrere del contracte i fer-los fora i damunt cobrar-los